Bona tarda. Com ja és habitual per aquestes dates, amb l'arribada del mes de desembre es posa en marxa un dispositiu especial de seguretat amb motiu de la campanya de Nadal. És el dispositiu batejat com a Operació Grèvol. Aquest any, Policia Municipal de Terrassa i Mossos d'Esquadra no patrullaran junts amb patrulles mixtes, com s'havia organitzat en anys anteriors. Cada cos portarà a terme els seus plans per separat, però ho faran de manera coordinada i compartint informació. Ho expliquem després de conèixer la resta de l'actualitat al més destacat aquest dilluns en el següent sumari. El gran recapte recull més de 80 tones d'aliments a Terrassa. S'ha aconseguit superar la quantitat recaptada l'any passat, malgrat que no ha deixat de ploure durant tot el dissabte. El social homenatge als quatre terrassencs de l'any 2014 al Teatre Principal. Salvador Cardús, Josep Maria Jarque, Juan Ramon Martínez i Josep Salvador han rebut el diploma acreditatiu. El Terrassa s'ha retrobat aquest diumenge amb la victòria, derrotant per 3-0 el Vilafranca. Amb aquest triomf, els de David Pirri se situen cinquens a 2 punts del play-off d'ascens. En marxa el dispositiu especial de seguretat per la campanya de Nadal. Aquest any no es veuran pel carrer les patrulles mixtes de Policia Municipal i Mossos d'Esquadra en el dispositiu Grèvol, tot i que hi haurà màxima coordinació. La campanya finalitzarà just després de Reis, el primer cap de setmana de rebaixes. Com ja és habitual, amb l'arribada del mes de desembre es posa en marxa un dispositiu especial de seguretat amb motiu de la campanya de Nadal. Aquest any, Policia Municipal de Terrassa i Mossos d'Esquadra no patrullaran junts en parelles mixtes, com s'havia fet fins ara. Cada cos portarà a terme els seus plans per separat, però ho faran de manera coordinada i compartint informació. En el cas de la Policia Municipal, seran 77 els efectius que treballaran entre setmana i 36 els caps de setmana i festius. La vigilància incidirà especialment en la zona centre pel que fa al moviment de vianants i a l'oferta d'estacionament. El pla especial, però, també estarà present a la resta d'eixos comercials de la ciutat. En principi, és un pla molt relacionat amb els plans d'altres anys. L'única cosa diferent és l'esforç que estem fent en matèria d'efectius. Un dels objectius amb els plans de seguretat en comerç és la visibilitat de tot el que són els efectius policials. Pel que fa als Mossos, s'incrementarà el nombre d'agents, però no s'ha donat a conèixer la xifra exacta del dispositiu Grèvol a Terrassa. Els plans de seguretat tindran cura sobretot del comerç, però també dels centres de producció i distribució, així com dels magatzems, els habitatges i els compradors. El comerç és víctima, però moltes vegades en aquest període les víctimes també és justament el client, perquè bé, perquè evidentment porten més compres, perquè evidentment hi ha aquesta descurança típica de quan t'atures en una botiga, mires el producte, portes el carro ple, sobretot amb cotxets de nens petits, i després te n'adones que quan arriba de casa alguna cosa t'hi falta d'allò que has comprat. Tant policia com Mossos es mostren optimistes respecte al funcionament de la campanya de seguretat, ja que les dades d'activitat delictiva han millorat. Canviant de tema, la pluja ha estat, sens dubte, la gran protagonista del cap de setmana. La pluja ha descarregat a la ciutat 80 litres d'aigua per metre quadrat durant dissabte i diumenge. A causa d'aquesta pluja, els bombers de la Generalitat han rebut diversos avisos a la ciutat per incidències. Sortosament, cap d'elles greu. La pluja ha estat la gran protagonista de tot el cap de setmana a Terrassa. Durant el dissabte es van registrar 40,6 litres per metre quadrat. És la jornada del mes de novembre on s'ha registrat més pluja. Diumenge, però, les precipitacions van ser pràcticament iguals. 39,4 litres per metre quadrat, segons les dades que Info Terrassa Meteo va recollir a l'estació de Sant Pere. A causa de la pluja, els bombers de la Generalitat han rebut durant tot el cap de setmana 20 avisos a la ciutat per incidències, cap d'elles greus. Han estat sobretot trucades per inundacions de baixos o caigudes d'arbres i branques. L'acumulació d'aigua dissabte i diumenge i el vent de diumenge explicarien aquestes incidències d'arbres caiguts. A la comarca, els bombers han rebut una setantena de trucades. Un dels darrers avisos comarcals es va registrar durant la nit de diumenge a la ciutat veïna, quan un llamp va caure a la seu de l'antiga Caixa Sabadell i va incendiar el mític rellotge del passeig. El gran recapte ha superat les 80 tones d'aliments a Terrassa en els 2 dies que es va fer, divendres i dissabte.
S'ha aconseguit superar la quantitat recaptada l'any passat. No era un repte fàcil de repetir i més tenint en compte el mal temps amb pluja de bona part del dissabte. Jornada de solidaritat en majúscula la que s'ha viscut aquest divendres i dissabte a Terrassa, que s'ha sumat amb una dotzena de punts de recollida al gran recapte d'aliments 2014. En l'edició de l'any passat a la ciutat hi van participar prop de 600 voluntaris, una xifra molt similar a la d'aquest any, i es van recaptar 80 tones d'aliments. No era una quantitat fàcil de repetir, i més tenint en compte que no ha deixat de ploure durant tot el dia, però al final s'han aconseguit fins i tot superar els 80.000 quilos d'aliments de l'edició anterior. Ho explica el coordinador del gran recapte d'aliments d'un dels centres comercials de Terrassa. Sí, la pluja ha fet una mica a la guitza. Jo ahir estava desitjant que plogués de matinada per deixar-ho tot el dia avui sense ploure, però bueno, s'ha posat a ploure i què hi farem? Però la gent està responent molt bé. Trobem de tot, gent gran, gent jubilada, gent molt jove, de 25-20 anys, la família que ve amb els nens ens dona aliments. Jo crec que sí, que Terrassa és una ciutat bastant solidària. En total, entre divendres i dissabte, a la ciutat s'han aconseguit omplir 260 banyeres de menjar que repartirà entre les famílies més necessitades. Aquest dissabte començava la campanya de Nadal a Terrassa amb l'encesa de llums i la inauguració del pessebre. S'han obert prop de mig miler d'elements lumínics a diversos punts, com el centre, la Rambla, Francesc Macià, l'Eix de Sant Pere i l'Avinguda de Barcelona, a més d'altres carrers amb activitat comercial. Ja ha començat el Nadal a Terrassa. Aquest dissabte a la tarda s'ha inaugurat el pessebre al Raval de Montserrat i s'ha fet la tradicional encesa de llums. S'han obert 418 elements lumínics en 266 punts del centre, la Rambla Francesc Macià, l'Eix de Sant Pere i l'Avinguda de Barcelona, a més d'altres carrers amb activitat comercial. L'alcalde Jordi Ballart, que ha fet l'encesa de llums, creu que aquest Nadal pot ser el primer que es deixi enrere la crisi econòmica i ha apel·lat a pensar en els més desafavorits. Venen uns dies d'alegria, d'il·lusió, que sobretot el que han de servir també és per dinamitzar el comerç, per generar vida ciutadana i sobretot doncs, per pensar aquests dies en les persones que ho estan passant més malament. Per tant, doncs, volem que la ciutadania es volqui i que sobretot s'ajudi aquelles persones que no tindran un Nadal com la resta. Per 5 anys consecutius, l'agrupació de pessebristes de Terrassa ha estat l'encarregada de fer el pessebre. El d'enguany és una representació d'una edificació palestina. El disseny i la direcció han anat a càrrec de Ferran Fonte i l'execució de l'obra l'ha dut a terme Josep Serrano amb un equip de 5 col·laboradors més. Diverses corals terrassenques han posat la nota musical a la jornada interpretant peces nadalenques un cop s'ha fet l'encesa de llums. Abans s'ha presentat la postal de Nadal, una obra de l'artista terrassenca Rat Soriano a l'atri de l'Ajuntament. I enmig d'aquest ambient prenadalenc, la catedral acull l'exposició d'una trentena de pessebres de l'agrupació de pessebristes de Terrassa. En total hi ha exposades 28 creacions. El pessebre oficial d'aquest any és obra de Dani Casanovas amb la col·laboració de Susana Rabassa. El soterrani de la catedral acull, com cada any, l'exposició de pessebres organitzada per l'agrupació de pessebristes de Terrassa. En total hi ha exposades 28 creacions, 16 diorames que se'ls sumen als 12 pessebres infantils fets dins els cursos que realitza durant l'any la mateixa entitat. L'acte ha comptat amb la presència del president de l'entitat, Ferran Fonte, el president de la Federació Catalana de Pessebristes, Albert Català, el regidor de Cultura, Amadeu Aguado, i el mossèn Fidel Catalán. Durant la inauguració s'ha destacat el creixement que ha experimentat l'agrupació en els darrers anys. Han passat de ser una setantena de socis a tenir-ne més de 300 en poc temps. Ens trobem ja desbordats en aquest sentit, no? Perquè clar, és el que dèiem de la possibilitat de morir d'èxit, no? Perquè dius, bueno, arriba un moment que dius, bueno, això s'havia de donar una altra estructura, ens hem d'agafar tots, s'han de redistribuir les funcions, càrrecs i estructurar-ho una miqueta, i si es converteix ja com una petita empresa, quasi, no? Llavors necessita un canvi en aquest sentit. Cal felicitar a l'agrupació de pessebristes a Terrassa perquè d'alguna manera tota la feinada, tota la feina que estan fent els darrers anys fa que el pessebrisme sigui inclusiu, extensiu amb allò que representa culturalment. És un valor, el pessebrisme, doncs, del qual la cultura popular no en pot prescindir. El pessebre oficial d'aquest any és obra de Dani Casanovas amb la col·laboració de Susana Rabassa. I tal com ja s'havia previst, el Social ha homenatjat aquest passat dissabte els 4 terrassencs de l'any 2014. El teatre principal s'omplia de gom a gom per assistir a la gala que reconeixia Salvador Cardús, Josep Maria Jarque, Juan Ramon Martínez i Josep Salvador.
Salvador Cardús, Josep Maria Jarque, Juan Ramon Martínez i Josep Salvador són les quatre persones que han rebut aquest dissabte a la tarda el diploma que els acredita com a terrassencs de l'any 2014. El Teatre Principal s'ha omplert de gom a gom per assistir a la gala, organitzada pel Centre Cultural del Social. Enguany, les gloses han anat a càrrec de Josep Villagrassa, que ha fet un repàs a la trajectòria vital de cadascun dels finalistes. Salvador Cardús és sociòleg, escriptor, periodista i doctor en ciències polítiques. Josep Maria Jarque se l'ha homenatjat per ser defensor de l'escola inclusiva. Juan Ramon Martínez és col·laborador amb diverses entitats culturals i el doctor Josep Salvador ha estat el responsable de la unitat de medicina de l'esport de Mútua fins aquest any i també ha estat el metge de la selecció espanyola d'hoquei patins. Cardús ha parlat en nom dels quatre guardonats. Representen una història de superacions admirables en contra de les circumstàncies, però sobretot a favor d'un projecte personal de compromís coratjós. És, els uneix, la seva vàlua personal, una generositat extrema, un altruisme sense límits i, en definitiva, un compromís cívic incondicional que, tal com ja s'ha destacat en les seves semblances, ha fet de Terrassa una ciutat envejable. Són quatre històries d'èxit humà, no en el sentit simplista i materialista de la paraula èxit, sinó referit a la capacitat de fer un llarg camí cap als somnis i objectius que cadascun d'ells ha fixat a la vida, a la fortalesa per afrontar els moments difícils i a la seva manera de fer i de ser companys i companyes de viatge de molta altra gent. Els 15 membres del jurat han necessitat 165 votacions per escollir-ne les 4 persones designades en l'edició número 45 dels guardons. I més notícies, canviem de tema. Us parlem tot seguit del segon sopar commemoratiu de les esquerres pel 25N. Per segon any consecutiu, les esquerres de Terrassa han organitzat un sopar commemoratiu reivindicatiu amb l'objectiu de denunciar la violència masclista i fer-la visible a la societat. S'emmarca dins dels actes del 25N, el Dia Internacional contra la Violència de Gènere. El Centre Cívic Montserrat Roig ha acollit aquest divendres l'acte que organitzen de forma conjunta les agrupacions locals dels partits PSC, Esquerra Republicana, Esquerra Unida i Alternativa i les seccions comarcals dels sindicats UGT i Comissions Obreres. Junts han volgut fer una demostració de força contra aquesta xacra social i exigir mesures i recursos al govern de Madrid per erradicar-la. Des de l'Ajuntament de Terrassa valorem molt positivament el fet de que les esquerres de la ciutat de Terrassa s'hagin pogut arreplegar aquesta nit un cop més, com es va fer l'any passat, per denunciar que es necessiten mesures per lluitar i erradicar la violència masclista, ja que el govern central tenim un partit clarament amb ideologia de dretes i amb polítiques de dretes, que no és la seva prioritat el fet d'erradicar la violència masclista. Els grups polítics que hi som aquí, els sindicats, compartim la mateixa lluita. Aquí no hi ha diferències, aquí ens unim amb un sol crit, a Terrassa ni un pas enrere, a Terrassa reivindicació constant, a Terrassa cada dia és 25 de novembre i a Terrassa hem hagut de tancar les llistes perquè se'ns ha desbordat el sopar. Aquest sopar també serveix, segons els organitzadors, per conscienciar la ciutadania sobre aquesta dura problemàtica que encara està lluny de solucionar-se. El Centre Cívic Avalí Estranger ha estat l'escenari aquest dissabte d'unes jornades sobre autisme i tecnologia. L'Associació de Pares i Professionals ProTE a Terrassa, Viladecavalls, ha estat l'encarregada d'organitzar durant tot el dia un ampli seguit d'activitats. En aquesta jornada s'ha abordat l'aprofitament de la tecnologia com a suport i eina de comunicació i la utilització de les aplicacions com a recurs en la reeducació psicopedagògica de les persones afectades de l'espectre autista. Les jornades han comptat amb la participació de diversos professionals, com ara Cristina Antolí, psicòloga i terapeuta, Rosa Martín, psicòloga, Borja Romero, enginyer tècnic de telecomunicacions, i Cristina Pérez, terapeuta. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, rebia aquest passat divendres una delegació de la nova Junta Directiva de la Hermandat de Sant Sebastián de Fiñana, en Terrassa. La delegació estava encapçalada per la seva presidenta, Maria Luisa Matilla. Aquesta associació es va crear l'any 1963 amb l'objectiu de reunir i agrupar les persones originàries de Fiñana per celebrar les festes en honor del seu patró, Sant Sebastián.
Finyana és un poble de la província d'Almeria. La recepció es va fer a la seu d'alcaldia de l'Ajuntament de Terrassa. Estamos, faltan dos. I ja s'han lliurat els premis del concurs Joc de Paraules. Es tracta d'un concurs que es va fer entre el 3 i el 21 de novembre amb l'objectiu de dinamitzar el comerç de proximitat de Canaurell a través de la llengua catalana, d'una manera divertida i lúdica. Els 10 guanyadors del concurs Joc de Paraules han recollit els premis aquest dissabte a la Masia Freixa. Es tracta d'un concurs que s'ha fet entre el 3 i el 21 de novembre amb l'objectiu de dinamitzar el comerç de proximitat de Canaurell a través de la llengua catalana d'una manera divertida i lúdica. Hi ha col·laborat la coordinadora de grups de cultura popular i el Centre de Normalització Lingüística, que ha buscat complicitats en el sector del comerç per la difusió i l'ús del català. El tinent d'alcalde de Promoció Econòmica, Amadeu Aguado, ha destacat que es tracta d'una iniciativa on conflueixen cultura, comerç i llengua. Per la seva banda, l'Associació de Comerciants de Canaurell fa un balanç positiu d'aquesta primera edició. Per ser el primer estem molt contents, perquè és un concurs que ens ha costat molt, que portem molts mesos treballant, que l'estem coent des de l'abril, diguem-ne, i bueno, superorgullosos i contents que el primer cop que es fa un concurs d'aquesta manera al nostre barri, perquè no som barri de concursos, és cert, participin més de 1.000 persones. La valoració és molt positiva, perquè quan ens van trucar des de l'associació d'aquí de comerciants que volíem fer això, vam creure que era una molt bona idea que doncs, la gent d'aquí del barri i d'altres barris que sé que han vingut aquí a entregar les butlletes, doncs, coneixessin sinó els grups de cultura popular. La intenció és poder repetir aquest concurs l'any que ve un cop més amb el suport de les entitats i els comerços del barri. Aquest diumenge, al pati del Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, el NATEC, s'ha convertit en un gran espai de circ. Els assistents han pogut fer un tast de diversos elements de circ, com ara aeris, cables d'equilibrisme, malabars, xanques i pilotes d'equilibri, entre d'altres. Els encarregats de coordinar les activitats i els monitors que les han desenvolupat formen part de l'associació terrassenca Tub d'Assaig 7.70. La iniciativa tenia per finalitat apropar al món del circ als nens d'entre 5 i 14 anys i a les seves famílies perquè coneguessin i poguessin practicar les tècniques més habituals. En aquesta sessió hi ha hagut 5 racons amb exercicis diferents. L'activitat portava el nom de racons de circ. Després de 3 hores, finalment els pares i nens han estat convidats a participar en un espectacle conjunt on han pogut fer una demostració del que han après al llarg de la jornada. I el casal cívic del barri del segle XX ha pogut seguir aquest passat divendres un concert de pop jazz a càrrec del grup Via Portell. L'actuació musical estava marcada en el primer circuit de música moderna. Es tracta d'una activitat organitzada pel Servei de Cultura de l'Ajuntament de Terrassa. El circuit de música moderna se celebra durant aquesta tardor. Va començar el passat 14 de novembre i acabarà el 20 de desembre. És una nova oferta musical per tal d'apropar al públic terrassenc un conjunt de formacions musicals emergents. En concret, són 6 grups formatadors amb moltes ganes i que exploren nous estils dintre del panorama musical actual, com el grup Via Portell, el qual podem veure en aquestes imatges. Moment ja per la informació esportiva per explicar el més destacat de l'esport del cap de setmana passat per aigua, com l'aigua que es va poder doncs, veure, com queia aquest diumenge a la tarda a l'Estadi Olímpic. Tot i així, el partit es va jugar i victòria del Terrassa. Victòria clara 3-0 davant del Vilafranca, que l'acosta a les posicions de promoció d'ascens. El Terrassa Futbol Club s'ha retrobat aquest diumenge amb la victòria i en un gran partit ha derrotat per 3-0 el Vilafranca, un dels equips més en forma de la categoria. Amb aquest triomf, els de David Pirri se situen 5ens a 2 punts del play-off descens. Els agarencs han encarrilat el partit al quart d'hora, quan Víctor Merchant, en una gran acció personal, ha superat Marc Ramírez amb un xut col·locat des de fora l'àrea. Dues targetes grogues pràcticament consecutives al visitant Bernat han acabat sent decisives perquè, amb un jugador més, el Terrassa ha controlat encara més el partit. Tot i això, s'ha arribat amb l'1-0 al descans. El segon gol ha estat producte d'un clar penal de Duran sobre Diego en el minut 53. Jaime, que una setmana abans havia fallat una pena màxima contra el Sabadell B, ha ampliat les diferències. Amb el 2-0, els de David Pirri han pogut golejar, però el porter del Vilafranca ha aturat un gran xut de Carles Montero i, si no, era la falta de punteria dels davanters locals. La pluja, amb una forta tempesta, ha acompanyat els jugadors fins al final.
Això no ha afectat en el seu joc i en ple diluvi ha arribat al 3-0, en una gran jugada personal d'Àngel de la Torre. Pero sí que es cierto que una vez que nos adelantamos en el marcador, pues sí que ellos dan un pasito más adelante y sí que más o menos el partido se iguala. Luego, a raíz de la expulsión, ya no existe absolutamente nada, que para mí yo creo que es justa. Se intenta aprovechar, ya tiene una tarjeta, se intenta aprovechar de un control con la mano dentro del área y para mí es segunda, clara, expulsión. Y luego, a partir de ahí, pues dominamos muchísimo más. Diumenge, el Terrassa visita el Palamós, un rival que també ha guanyat i que lluita per no entrar en llocs de descens. De la felicitat per la victòria al malestar que hi ha dins de la plantilla que divendres no va cobrar la darrera mensualitat, tot i que Jesús Fernández, el seu president, el president del Terrassa, s'hi va comprometre. El desgovern que hi ha ara mateix dins del club, amb el traspàs de la gestió a l'empresari navarrès Xuma Peralta, accentua la crisi dins del Terrassa. Ningú no es fa càrrec de les nòmines dels jugadors ni del cos tècnic i aquests han volgut ser clars. D'aquesta setmana diuen que no passa, si no es vol que aquest malestar acabi afectant dins del terreny de joc. Sí, nos comentó Jesús que sería esta semana el pago. Lo que ya te digo, no sé qué día ni cuándo. Yo hablé con Xuma, sí. Hablé con Xuma, pero estuvimos hablando de tema y me dijo pues, lo real, ¿no? Que a día de hoy no había firmado nada y no se podía hacer cargo del pago de la plantilla, pero eso tampoco se lo pregunté yo. Es que yo creo que es lo más sensato, lo más coherente por su persona, ¿no? Él creo que a día de hoy no ha firmado nada a partir de ahí. Yo me imagino que nosotros le quitamos toda la responsabilidad que puede tener, porque creo que no tiene ninguna. Me duele, he sido futbolista y me siento futbolista y me duele. Me duele. Y lo dije en otras declaraciones, en esta rueda de prensa, que el futbolista lo que odia es que le engañen. Y yo pienso que ellos se sienten engañados. Entonces, que ya a mí se me están quedando ya pocos argumentos para motivarles. Yo aún confío de la palabra de Jesús. El día 25 dijo que no. Dijo el viernes tampoco. Bueno, vamos a esperar a ver si es el lunes, si no el martes, si no el miércoles. Pero en esta semana se tiene que solucionar. No podemos ir a Palamós igual. ¿Qué va? No podemos ir igual. No podemos ir igual. No se lo merecen. No se lo merecen. Porque en el campo ahí lo tienen. I hay que cumplir con ellos. I ara, hoquei herba, l'Atlètic de Terrassa ha remuntat davant del Sant Sebastián després d'anar perdent i serà cap de sèrie a la Copa. Marc Sallés i Frank Di Mercurio han capgirat el partit en el segon temps. La Gara, que ha empatat a dos amb el Club de Campo, ha finalitzat quart. El Club de Porto Terrassa ha deixat escapar un punt contra el Taburiente en empatar dos a casa. L'Atlètic serà cap de sèrie a la Copa del Rei, que tindrà lloc al març a Can Sales. Els de Roger Pallarols han mantingut el segon lloc de la classificació a l'última jornada de la primera volta de la Lliga gràcies a la victòria d'aquest diumenge per 2-1 contra l'Atlético San Sebastián. Els groc i negres, però, han hagut de suar de valent per aconseguir el triomf, ja que el conjunt basc s'ha avançat. Kiernan, en el segon quart, ha rebut sol dins l'àrea i ha superat Pere Otonell. La reacció de l'Atlètic ha arribat a la represa. Al final del tercer quart, Marc Sallés, en acció personal, ha fet l'empat. I només iniciar-se l'últim període, Frank Di Mercurio ha fet el gol de la victòria. Els visitants, però, han tingut l'opció d'emportar-se un punt a l'únic penal córner del partit. El club Agara no podrà ser cap de sèrie. Els de Patricio Kenan, que han empatat a 2 a Madrid contra el Club de Campo, havien de guanyar i esperar la derrota de l'Atlètic. El Club Deportiu Terrassa, en canvi, tanca la primera volta com a cuer sumant 2 punts. Un d'ells ha arribat amb l'empat a 2 d'aquest diumenge contra el Taburiente, un resultat insuficient contra un rival directe a la lluita per salvar la categoria. Marc Miralles ha avançat els de les Pedritxes en el primer temps, però Toshio Aoki ha empatat de penal córner en el tercer període. En la següent jugada, Víctor Guerra ha aprofitat un refús en un penal per tornar a col·locar el Club Deportiu Terrassa amb avantatge. Quan semblava que la victòria es quedava a casa, Juan Muñoz ha empatat en el darrer minut, agafant també un refús en un penal d'Aoki. Sí, hemos jugado la primera parte con un nivel bastante alto y yo me atrevo a decir que los primeros 15 minutos ha sido un baño importante. Hemos jugado una posesión muy alta, hemos cometido pocos errores, pero al final ellos se han metido en el partido con errores nuestros y esto es una cosa que llevamos arrastrando toda la temporada. Els de Quique Suárez tornen a jugar a casa diumenge davant del Complutense. L'Atlètic visita el Júnior i la Gara el Holaceta. I en hoquei herba femení, el Club Egara aconseguia derrotar el San Pablo Valdeluz per 2-1. Carola Salvatella i Glòria Comerma neutralitzaven el gol inicial de l'equip madrileny.
Amb aquest triomf, les ratllades són cinquenes, amb els mateixos 10 punts que el quart. L'Atlètic penúltim ha empatat a 2 al camp de la Reial Societat. L'equip femení del Club Egara tanca la primera volta en una meritòria cinquena posició amb els mateixos 10 punts que el quart, el Taburiente, que ocuparia ara mateix l'última plaça per disputar el play-off pel títol de Lliga. Les ratllades han derrotat aquest diumenge per 2-1 al San Pablo Valdeluz, un rival directe per ocupar una de les quatre primeres posicions de la Lliga. El conjunt d'Adrian Locke, però, ha hagut de remuntar el gol inicial de les madrilenyes. La internacional Lola Riera, especialista en el penal córner, ha fet el 0-1 en el darrer minut del segon quart. La reacció de l'Egara ha estat immediata a la represa. El gol de penal no arribava, però Carola Salvatella s'ha encarregat de tornar l'equilibri en el tercer quart. I a 7 minuts per al final ha arribat el gol de la victòria, obra de Glòria Comerma, de penal. Eran dos puntos muy importantes hoy, la verdad. No hemos jugado especialmente bien, pero hemos hecho lo suficiente. Yo creo que en el tercer cuarto, cuarto hemos empezado a apretar más, estamos más enchufados en el partido y en los primeros dos cuartos estamos un poquito, creo que jugamos un poco nerviosos, no jugamos todo lo bien que podemos, pero bueno, cuando ya empezamos a apretar y realmente a apretar, pues muy bien. Y cuando metemos el 2-1, creo que gestionamos muy bien los últimos minutos con el Vecto para asegurar la victoria. L'Egara està classificat per la Copa de la Reina, al igual que l'Atlètic, que té dret per ser el club anfitrió. Les d'Oriol Fèlix han empatat a 2 al camp del segon classificat, el Real Sociedad, però no han sabut aguantar el 0-2 amb el que han arribat al descans. Les de Can Sales ocupen la penúltima posició. El Centre Cultural Terrassa ha acollit aquest divendres a la nit el desè concert de Prodis amb la participació del grup de rock català Gossos. La presència de Gossos ha servit perquè hagin presentat a la nostra ciutat el seu últim àlbum titulat Batex. Gossos ha portat un espectacle que ha buscat la complicitat màxima amb l'espectador des d'una mirada propera i senzilla sense renunciar a un concepte artístic d'espectacle de música en viu i que connecta amb diverses generacions de públic. Amb imatges del concert de Gossos tanquem aquí l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Bona tarda. El següent pas el fa la vida, veuràs que et dona una sortida. Serà un impuls per caminar i aquí et cal valor per avançar. No t'espantis, aquí et cal confiar. Yeah, man.